Benvingudes i benvinguts a un nou programa de Vull una resposta. Després de les eleccions del 25 de novembre, el Parlament català compta amb 84 diputats partidaris de celebrar un referèndum d'autodeterminació. Un escenari que segurament seria el més convenient i que el pacte de govern Convergència i Unió Esquerra Republicana sembla facilitar, ja que s'estableix en el seu propi full de ruta la celebració d'una consulta referendària durant l'any 2014. Serà aquest l'escenari que es produirà a Catalunya? Acceptarà l'estat espanyol que el poble català decideixi de manera lliure i democràtica el seu futur? Si l'estat espanyol prohibís el referèndum, quina seria la resposta del govern català? Podria acatar aquesta prohibició? No sembla gaire probable. Tirar endavant, malgrat l'estat espanyol? Com reaccionaria llavors l'estat? Una declaració unilateral d'independència per part del Parlament català? Aquest és el tema d'avui del programa. Quins són els possibles escenaris que es poden donar a Catalunya durant els propers mesos? Els comentarem de la mà dels nostres dos convidats, a qui us presento tot seguit. A la meva esquerra, en Joan Manuel Tresserras, gràcies per haver vingut. Ell és doctor en Ciències de la Informació i va ser conseller de Cultura i Mitjans de Comunicació de la Generalitat de Catalunya entre el 2006 i 2010. És així? I a la meva dreta en Pere Pugès, que ja ha vingut en algun altre programa i hem comptat amb la seva ajuda i la seva col·laboració, que és membre del Secretariat Nacional de l'Assemblea Nacional Catalana. Abans de començar, en tot cas, els nostres companys, com sempre, ens passaran el vídeo que han pogut gravar amb algunes preguntes a la gent del carrer sobre què en pensa en aquesta qüestió de referèndum, declaració d'independència. Veiem què en diuen la gent del carrer. Poco difícil la pregunta. Lo suyo sería un referéndum nacional, porque así estaría hablando todo el pueblo en conjunto para tomar una decisión. Y luego el referéndum en España, digamos por medio de Cataluña. ¿Sí? Así se reforzaría. Podría ser primero el segundo y luego el primero, pero creo yo que si Cataluña hoy pertenece a España, pues también ellos tienen el derecho a opinar. ¿Ya? Però hauria de ser amb un referèndum en català. Nosaltres som els que ho hem de fer. Espanya no ens ajudarà pas en res, fins ara ja ho hem vist, i hem de lluitar nosaltres per el que volem. I tot el poble ens hem de posar d'acord. No, yo creo que tendríamos que votar España entera. A ver si estaban de acuerdo. Yo soy una, que no soy catalana, soy extremeña, pero por mi parte no, porque lo quieren coger todo. Dicen que Cataluña es de los catalanes. Mentira, porque aquí hemos venido todos de un sitio y de otro y hemos levantado Cataluña. Nos encontramos catalanes, con 50 años que llevo en Cataluña, vienen con 36, ya me dirá, ¿tengo 80? Bueno, lateral, ahí no hay. Yo creo que un referéndum a nivel nacional, desde un punto de vista político, teniendo la Constitución. Te estoy hablando de un modo políticamente correcto, no te puedo decir más. Bé, aquests són algunes de les opinions que hem pogut recollir de la gent del carrer. Anem a parlar una miqueta de tots aquests escenaris que es poden donar. Potser l'escenari que comentàvem és el més, no sé si més desitjat o més raonable seria el que s'ha engegat ara, que seria aquest escenari que arrenca amb el pacte de Convergència i Esquerra Republicana. És viable? Això arribarà a bon port? Viable ho és evident. Difícilment un govern s'hagués posat en una aventura com aquesta si no li veiés possibilitats de tirar endavant. Una altra cosa és el que deies en la presentació. Serà viable en funció del que Espanya faci. Democràticament, jo crec que aquest és el camí viable, per no dir l'únic camí viable, que és saber l'opinió del poble, de la ciutadania, d'aquell poble que es reconeix com a nació, com a subjecte de dret, i a partir d'aquí el subjecte de dret, el poble català, és el que decideix el seu futur. Això seria el que en democràcia hauria de passar. El que passarà ja ho anirem desgranant. No, jo crec que sí que és viable, serà difícil,
realment l'Estat, la sensació és que maniobrarà molt. És a dir, per exemple, sentint aquestes veus d'aquestes persones que intervenien ara, és curiós la quantitat de prejudicis que tots tenim incorporats. Per exemple, la primera persona que ha intervingut parlava de que Catalunya pertenece a Espanya. Clar, aquest pertenece és gairebé un títol de propietat. Aleshores, és com si fóssim una part que forma part ineluctablement dels altres. Cap d'ells ha fet cap apel·lació a la democràcia. A la democràcia, al dret a decidir, no? Per exemple, hi ha una senyora que explicava que ella fa 50 anys que és aquí, però que és extremenya. Al cap de 50 anys. Però no és allà, és aquí. I aleshores, els que hi eren aquí i continuen estant aquí al cap de 50 anys no es poden sentir catalans, ella es pot sentir extremenya. És a dir, que hi ha una quantitat d'intoxicació alienadora sobre les consciències de la gent. És a dir, hi ha una gent que està sotmesa permanentment a una dieta mediàtica de les televisions espanyoles, que tenen una mirada sobre Catalunya que problematitza qualsevol cosa, que és d'un nacionalisme espanyol absolutament hermètic i tancat, i aleshores aquestes persones amb aquesta dieta simplement hi ha coses que no les poden pensar. I aquest és un dels reptes principals que tenim ara, és a dir, com anem a trobar aquestes persones i dir, escolti'm, ara tanqui la televisió, no miri el Jordi González, no miri no sé què, miri'ns a nosaltres i parlem. Vostè per què li sembla que jo i vostè i jo junts no podem decidir què és el que ens convé més a nosaltres? Perquè ho han de decidir a un altre lloc. De fet, la democràcia, és explicar-los la democràcia, sempre té a veure amb els escenaris. És a dir, si hi ha un abocador a la zona de Manaus, a la selva amazònica, qui ho ha de decidir? Els del barri de costat del riu? El municipi de Manaus? La regió de l'Amazònia? El Brasil? La Unió d'Estats Americans? La ONU? Qui ha de decidir? És a dir, finalment la democràcia és un joc d'equilibris, d'espais de decisió. Aleshores, nosaltres som un espai nacional consistent, que és un espai històric construït sobretot pels sectors populars, perquè les classes dirigents fa molt temps que van abandonar i no se'ns convertiran en catalanistes ara de cop i volta. I per tant, nosaltres, recollint aquesta tradició d'una gent que no ha perdut batalles i ha perdut guerres, però no ha renunciat mai completament a sentir-se formant part d'una comunitat perfectament definida, que és aquesta comunitat catalana, que està canviant històricament, que s'ha enriquit amb gent que ha vingut de molts llocs, i alguns d'ells se senten plenament catalans i altres, com hem vist, doncs no. I altres consideren que pertenecemos a Espanya. I com es canvia? Com es pot canviar aquesta mentalitat? Simplement és demanar-los democràcia. És a dir, estem en una fase en què la reivindicació no és tant la independència, que ho és en l'horitzó, la reivindicació és democràcia. De fet, no és casual que la gent que vol votar que no, la posició és que no volen que es faci el referèndum. O sigui, no volen que es faci i votar que sí. Hi ha una sintonia total. No volen que es faci, o que si es faci a escala espanyola. De fet, aquest referèndum a escala espanyola tindria algunes virtuts que alguna gent també està dient aquests dies. És que també, diguem-ne, permetria que tota Europa pogués comptar què opina la gent de Catalunya. Ara bé, la trampa aquí quina és? Que si es fa el referèndum a escala espanyola no podrem decidir la pregunta nosaltres. I després tota la màquina propagandística de l'Estat amb uns recursos il·limitats estarà fent una pressió brutal sobre totes aquestes persones que tenen una part de la seva identitat espanyola i una part catalana. Per la resta, jo estic segur que moltes persones que mai s'han plantejat fins avui votar que sí a la independència o pensar-se elles mateixes com independentistes davant la disjuntiva de quedar-nos com estem i de mantenir aquesta situació de dependència que hi ha ara, o la possibilitat d'encetar un camí nou, votaran per encetar un camí nou. És a dir, la gent que té menys por i la gent que és més lliure pensadora, pràcticament estic convençut que el 100% apostaria per encetar un camí nou, per donar-se una oportunitat a ells i als seus fills. Per tant, jo crec que és viable. Ara hi haurà moltes pressions i també crec que hi haurà moltes pressions perquè a Europa tots els estats que hi ha en aquests moments a Europa són fills d'un procés semblant a l'estat espanyol.
fusions dinàstiques, desenllaços de guerres, tractats polítics després de grans cataclismes socials i polítics, desmembració d'antics imperis, coses d'aquest estil. D'estat a Europa que es construeixi perquè la gent s'ajunta i majoritàriament, democràticament diuen, escolti'm, ja som grans, estem en condicions de controlar el nostre destí. De processos d'aquests com a font de legitimitat per construir un estat, no n'hi ha. Aleshores, què faran els estats europeus davant d'un procés com el català? Posar-se a la defensiva, perquè els incomoda, perquè el procés català, aquest fer néixer l'estat de la nació a partir de la voluntat expressa majoritària del poble, el que fa és impugnar el procés de la seva construcció històrica. Ells són instruments de dominació construïts en un moment determinat des del poder per part de minories i en canvi nosaltres el que estem fent és demanant una revolució democràtica. Tu deies, Pere, que amb aquest procés que s'ha engegat ara, deies, això és el que no passarà, deies, o que passarà alguna altra cosa. Passem a un altre escenari possible. Un escenari seria aquest, desitjable, no? O sigui, encetem aquest intent de consulta, l'estat espanyol ens diu que sí, etc., i acabem fent la consulta i el resultat ja ho veurem. Però l'estat espanyol ens diu que no. Què passa, llavors? Que el camí nostre és i ha de ser necessàriament aquest, que s'ha iniciat, és evident. És, jo diria, l'únic possible camí. El de fer-ho sempre en un context absolutament democràtic, allò que ningú ens pugui dir que hem agredit absolutament a ningú. Nosaltres podem ser agredits, com s'està demostrant contínuament, i no passa res, però nosaltres no ho podem fer i n'hem de ser conscients. I serem agredits. O sigui, els altres escenaris que necessàriament s'han de contemplar passen sempre per algun tipus d'agressió més o menys visible, més o menys constatable, i dependrà d'aquells errors, els diferents escenaris dependran d'aquells errors que puguem fer des del país, des del govern principalment, des de les institucions, i podem cometre errors que per nosaltres no ho siguin, però que donguin peu, donguin excusa a la intervenció del govern espanyol per acabar-nos de treure els instruments polítics que tenim per tirar endavant. I en aquests moments l'instrument polític més important que tenim són les institucions. Hem fet unes eleccions que han demostrat que una majoria prou sòlida del país ha donat suport a aquells partits que volen anar per aquest camí i, per tant, queda clar que les institucions aniran per aquest camí. Però les institucions, el govern de la Generalitat, pot caure en l'error de no complir l'objectiu de dèficit, que nosaltres sabem que no és un error, però pot ser interpretat com a tal. Per tant, un dels escenaris sobre els que hem de treballar necessàriament és que ens quedem sense institucions pròpies amb alguna excusa que vendran com a legal. I ens hem de preparar per això, perquè el govern espanyol està actuant d'aquesta manera, està forçant la màquina, i això pot ser, diguem-ne, un escenari mitjà, o sigui, de baixa intensitat, senzillament d'intervenció de la Generalitat a nivell econòmic, a nivell polític, però, per què no? Ja ho van anunciar fa temps, quan es van esbaratant i van començar a creure que anàvem de debò, i van dir, aplicarem l'article... La Rosa Díez, em sembla que és l'abanderada d'aquesta opció, aplicarem l'article 155 i el que farem és dissoldre directament Parlament, govern, i no ens dissolen a nosaltres de miracle, no? Aquests escenaris els hem de contemplar necessàriament. I ens agradi o no ens agradi, com a possible escenari, hem de contemplar aquest de, potser el govern espanyol, en un atac d'intel·ligència sobtada, decideix que el que vol fer és un referèndum per a tot Espanya. I ja ho estan dient moltes vegades. Com molt bé dit en Joan Manuel... Però això ens interessa, un referèndum? És que no és un problema de si ens interessa o no. O sigui, nosaltres hem de saber en quins escenaris ens trobarem per saber quines respostes hem de donar. No és tant el que ens interessi, tant de bo passés el que ens interessi. El que ens interessa és el primer escenari, que el govern de la Generalitat segueixi endavant
amb aquest projecte, es faci per la via de la llei de consultes o del mecanisme que s'acabi acordant en el Parlament i tinguem un referèndum, una consulta, digueu el que vulgueu, reconeguda a nivell internacional, només en l'àmbit territorial de la Catalunya estricta, i surti que sí, que el que volem és tenir un estat propi. Això és el que ens interessa. Però malament si no ens preparem per allò que no ens interessa però que pot passar, perquè ens agafaran allò desarmats. Però davant d'un referèndum, si l'estat espanyol acabés proposant un referèndum a nivell estatal, com podem nosaltres reaccionar davant d'aquest? Perquè tu comentaves aquest aspecte dels mitjans, de tot el bombardeig que hi haurà, que serà... Aquí hi ha un avantatge i és que, de fet, si es fa a l'àmbit espanyol, és una forma legal de saber què opina la població catalana. El que passa és que el context aquí condiciona molt, perquè insisteixo que això vol dir tota la màquina de l'Estat posada a treballar en contra del dret a l'autodeterminació de Catalunya. És a dir, que de fet es plantejaria com una lluita entre totalitarisme i democràcia, però el totalitarisme encobert amb el mantell de la democràcia, però simplement perquè hi hauria un subjecte col·lectiu molt més gran, que és el del poble espanyol, que per ells és l'única font de sobirania. Doncs això és complicat perquè a Catalunya un dels problemes que tenim és aquesta mena de síndrome d'Estocolm. Tothom haurà llegit novel·les o haurà vist pel·lícules del sud de Nord-amèrica, del sud dels Estats Units, durant l'etapa de l'esclavisme. I haurà vist que en casos de conflicte entre esclaus i els senyors blancs de la mansió de la plantació, alguna de la gent del servei domèstic pràcticament es posaven al costat dels blancs, els que havien cuidat des que eren petits o coses d'aquestes. Doncs aquí passa una mica igual amb l'Estat. És a dir, aquí hi ha gent que, a més dels sectors socials més maltractats des de l'Estat, dels que pateixen més la mala qualitat dels serveis públics, dels que pateixen directament els efectes de l'espoli fiscal i que no en són conscients i que tenen la sensació de que marxar d'Espanya allò els hi comportaria problemes. I aleshores l'Estat en això hi jugarà molt a fons. I a banda d'això el que hi ha és el sector, sobretot de l'empresariat i del que en podríem dir les restes de les velles classes dirigents, que estan acomodats i aleshores no volen cap trasbals. I aquest sector també està conspirant i aquest sector és rellevant també en el camp dels mitjans de comunicació i en d'altres. Per tant, hem de calcular bé que el fer el referèndum a escala espanyola, és veritat, permet mesurar l'opinió a escala catalana. I això internacionalment, el periodista més ruc farà el càlcul, de Catalunya i farà el càlcul segregat i sabrem tothom democràticament què pensa la població catalana. Però en el marc d'un referèndum d'abast espanyol, jo crec que la pressió sobre alguns sectors de la població catalana serà molt més fort, les interferències dels mitjans de comunicació espanyols seran més fortes, és a dir, que estaran fetes d'alguna forma el procés queda segrestat per aquesta omnipotència de l'Estat. I aquí hi haurà gent que s'hi sentirà molt confortable. Mentre que si la consulta és només a escala catalana, encara que l'Estat no la reconegui, però que acabem aconseguint que vinguin observadors internacionals aquí i es faci només a Catalunya, vol dir que la pregunta es planteja a Catalunya i en un context d'un procés polític amb un horitzó que és el de la independència catalana. Jo crec que aquí les coses, són més clares i més senzilles. El que passa és que segurament, el que deia abans en Pere, que segurament no podrem triar massa. Si hi hagués una mica... És a dir, el resultat electoral va donar una ampla majoria, però s'havia generat una expectativa que potser encara ho seria més. I el que va passar és que el procés, el desacomplexament de l'independentisme, el que ha provocat és una mena de reorganització i rearmament de l'espanyolisme. Aquí hi havia una mena d'espanyolisme ocult, silenciós, que no es manifestava, anaven a votar, votaven el Partit Popular, votava Ciutadans, i aquí quedava la cosa. En el moment en què hi ha, una desinhibició i un desacomplexament de l'independentisme, aleshores l'espanyolisme també s'ha organitzat. I
comença a comptar amb recursos i molts suports, aquí i a fora. I aleshores això planteja la batalla en altres termes, i això es va reflectir en les eleccions. Per tant, ara tenim això, un mapa una mica més real de com estan les coses. En funció d'aquest mapa, jo crec que el govern ha d'anar fent les passes, les haurà de fer amb una certa prudència. De cara a Europa, que és el que jo crec que està fent el govern i que és el que farà aquests dies, doncs intentar ser molt escrupulosos en les formes perquè no pugui ser dit que s'ha vulnerat cap dels preceptes democràtics. Aleshores, això fa el procés una mica més lent, perquè quan l'altre sap que tu has de ser molt escrupulós en les formes, et va posant tota mena d'entrebancs perquè es vagin dilatant els processos. Llavors, aquí hi ha d'haver un moment en el que, si es manifesta la mala voluntat per part de l'Estat i la decisió clarament adoptada de que no validaran cap mena de consulta, de que la Generalitat decideixi, i el govern català decideixin, tirar endavant la consulta. I per això cal aprovar la llei aquesta, que a finals de mes segurament entrarà en procés ja de validació al Parlament, i a partir d'aquí buscar els suports internacionals que tinguin prou credibilitat com perquè el resultat d'aquesta consulta pugui ser pres en consideració. Ens importa molt també en aquest cas, per coincidència de calendari, el que passi amb Escòcia, encara que sincerament jo crec que Escòcia és possible que perdin el referèndum, nosaltres el guanyem, però en canvi els efectes... Per tant, ens convindria fer-lo abans o el mateix dia. I fins i tot jo diria que qui estaria més interessat en que ho féssim abans o el mateix dia segurament són els escocesos. Perquè els hi podria servir segurament de... Si a nosaltres ens interessa perquè la monarquia britànica es comportarà amb escrúpol democràtic i l'estat espanyol no. I el contrast perjudica molt l'estat espanyol i la seva imatge internacional. Però els escocesos jo crec que sortirien beneficiats del fet que aquí el moviment popular és més el protagonista del procés. Aquí no és l'Scottish National Party, aquí és el moviment popular. Hi ha un escenari que volia... Permetem una cosa, és que tots aquests escenaris que apuntàvem penso que ens porten, després d'aquestes reflexions que hem fet, o aquestes aportacions, ens porten més o menys al mateix lloc. Ho fem per la via que volem, o per la via de resposta a agressions d'una manera o d'una altra. El que hem de ser molt conscients és que hi haurà un moment determinat que molt probablement haurem d'acabar fent un acte de desobediència real. Perquè és evident, ara ja tots ho tenim clar, dins de la Constitució no tindrem un referèndum. Si el volem ha de ser fora de la Constitució. Per tant, anem-nos preparant per realment fer un acte de desobediència que l'única cosa que hem d'assegurar-nos és que ho fem amb totes les armes democràtiques al nostre costat. O sigui, el que hem de fer ha de ser escrupolosament democràtic, encara que transgredim la Constitució. I això no ens ha de fer por, però ens hem de preparar exactament per això, perquè mirem qualsevol dels escenaris, ens porten en un moment determinat aquest acte de dir, doncs farem el referèndum. El farem, perquè l'únic camí que tenim és fer-lo en el territori català. I si a Espanya ens vol entretenir, sí, jo tinc clar que quan he dit Espanya pot jugar a voler fer un referèndum amb tot l'àmbit de l'Estat, no faran un referèndum amb la pregunta de voleu que Catalunya sigui independent? Faran un referèndum dilatori, d'aquells de voleu reformar la Constitució perquè passi no sé què, i qui dies passa anys empeny, perquè el que també saben és que un procés d'aquest tipus també és una guerra de desgast. En qualsevol cas, nosaltres hem de tenir clar que hem de seguir el nostre camí, hem de marcar el nostre ritme, i si ho fem així seguim tenint molt de guanyat. Hem arribat fins aquí precisament per això, perquè els hem desbordat. Hem decidit anar per un camí, hem pres la iniciativa, hem traçat un full de ruta i l'hem començat a seguir. Queda clar que ells respondran amb el seu full de ruta, mai explicitat, però que ja el anem veient, i nosaltres, per tant, hem de mantenir la davantera, la iniciativa. Si ho fem així, arribarà un dia que decidirem convocar el referèndum. Ens hem de preparar per tenir el recolzament internacional
En el fons, les regles són tan senzilles com això. De cara en fora, de cara endins, la batalla interna de convèncer aquest gruix de població segrestada mentalment és importantíssim. I estem en una comarca que no és estrany que de les 3 persones o 4 que han intervingut, la majoria no està dient fem un referèndum a nivell català, està dient fem-lo a nivell espanyol, etc. En el fons no volem la independència, veiem com ho impedim. Llavors, a nosaltres ens toca seguir persistint, no defallir i tenir clar que si mantenim regles democràtiques com hem fet fins ara, és una batalla guanyada. Eren arguments, perdó, els arguments d'aquestes persones que intervenien, tots eren molt de tercera mà, és a dir, eren intervencions de reciclatge. Però són els que es donen, dels mitjans. No, sí, són els que es donen, però perquè l'Estat fa molt temps que treballa. És a dir, la construcció ideològica de l'Estat-nació espanyol i tot això porta una llarguíssima trajectòria, no? Però aquestes persones diuen el salt ha sigut que hi ha coses que simplement no es podien ni imaginar que es poguessin plantejar. En aquests moments s'ha plantejat. De fet, la sorpresa, la reacció de virulència una mica des de l'Estat i d'indignació i de tot això és perquè ells ja havien decidit que aquesta batalla ja no es podria plantejar mai. És a dir, que no es podia ni plantejar que Catalunya pogués ser independent. Era una cosa de sonats. Aleshores, en aquests moments, això s'ha posat en el centre del debat polític com a mínim a Catalunya i, en conseqüència, s'hi ha posat a Espanya. Jo crec que, finalment, també, en el marc del que ara plantejava el Pere, que jo crec que és la situació que es plantejarà, hi ha dos eixos que a mi em semblen molt importants per poder guanyar aquest contenciós, perquè serà un contenciós i en algun moment hi haurà actes de força i de desacatament i de desobediència i tot això, hi haurà un trencament institucional, perquè si no ens en sortirem, perquè ells han creat un laberint legal que comença per negar-nos el pa i la sal. Aleshores, aquestes dues qüestions dependran en bona part del suport popular i, per tant, vol dir que aquest procés que gira la manifestació de l'11 de setembre requerirà en algun altre moment fer alguna altra exhibició de força en forma de manifestació o en alguna altra, però que permeti fer visible a nivell mundial per tothom que majoritàriament el poble de Catalunya vol decidir el seu futur, i això caldrà de tant en tant actualitzar-ho, de manera que el govern, fins i tot si cal, pugui fer-ho servir i el Parlament hi pugui fer emparar també les seves decisions més agosarades. I l'altra cosa és que hi ha d'haver projecte. És a dir, de la mateixa manera que abans deia que les característiques que pren aquest moviment cívic i popular a Catalunya, que és el que ha tingut la iniciativa, perquè no l'han tingut els partits polítics concrets, l'ha tingut el moviment popular associatiu a partir del dret a decidir, l'Assemblea Nacional, la manifestació, etc. Aquesta iniciativa que fa que la construcció de l'Estat prengui el caràcter de revolució democràtica serveix per canviar més coses. I, per tant, el projecte no és només fer una exhibició de ciència política i fer posar la democràcia per damunt de la legalitat per construir una nova legalitat i, per tant, muntar una arquitectura institucional i muntar un estat de nova planta, que ho és, però no és només això, sinó que vol dir també, sota aquesta iniciativa popular majoritària, intentar construir un model de societat una mica diferent. I aleshores l'oportunitat de fer aquests canvis és justament la construcció de l'Estat. I el referèndum el guanyarem amplament si aconseguim convèncer a tothom i sobretot els sectors populars, també aquells que no estan convençuts dels beneficis de la independència, que l'oportunitat de crear una societat menys desigual, una societat més justa, més respectuosa amb els drets i llibertats de tothom, és justament l'oportunitat de la construcció del nou Estat. I aquestes dues coses, el poder democràtic i el projecte, jo crec que són totes dues molt importants. Em sap greu, però ja ens hem passat del temps i en qualsevol moment em renyaran. Però, Pere, mig minut, vols fer algun apunt amb això que acaba de dir? És impossible només fer un apunt, però toca només fer-ne un. Jo diria que, estirant el fil del que acaba de dir Joan Manuel, ens hem de començar a plantejar una altra cosa. Els únics innocents en aquesta pel·lícula fins ara hem estat els catalans.
I jo quan sento parlar de construir un nou estat, que evidentment ha de ser, és la gran oportunitat que tenim per convèncer els nostres conciutadans, hem de ser encara més agosarats i començar a parlar de construir una nova Europa. Perquè Europa en el fons ja ens mira malament, perquè veu com trontollen els seus estats. El que hem de ser és saber-ho fer, i torno a dir, saber-ho fer democràticament, per tenir el suport d'àmplies capes d'Europa, perquè Europa avui també està en joc. Si ho fem bé, tindrem imitadors. Esperem, Si ho fem bé, esperem. Doncs moltes gràcies, Pere Pugès i en Joan Manuel Tresserras, per haver-nos clarificat una mica aquests dubtes que poguéssim tenir a l'entorn d'aquest tema. Abans d'acabar, jo només us volia presentar un cicle de taules rodones que amb el títol genèric de la Catalunya independent que volem organitzen l'Assemblea Nacional Catalana i l'Associació Nova amb aquest objectiu, precisament, d'encetar un debat profund que ens ajudi a establir unes bases fermes sobre les que construir el nou estat. Escoltar la societat per imaginar el futur i com hi arribarem. En aquest cicle de taules rodones s'abordaran diversos aspectes cabdals de la societat i l'Estat i es mirarà de recollir visions diverses que ens ajudin a veure què podem esperar d'aquest nou estat i com pot ser el camí per arribar-hi. La primera conferència tindrà lloc el divendres 11 de gener a les 7 del vespre al local Àgora a la plaça Catalunya de Barcelona i en Jaume Ventura, Arcadi Oliveres i Núria Bosch debatran sobre deute públic i política fiscal de la Catalunya independent, herència, negociació i futur. Hi haurà properes conferències, una cada setmana, i podeu trobar tota la informació al web de l'Assemblea Nacional Catalana, assemblea.cat. I res més, només desitjar-vos que passeu una bona setmana. Fins al proper programa.